La Fundació Salut Alta és una entitat que porta més de 20 anys aquí treballant per atendre les necessitats que té el barri. No? Té necessitats d'acompanyar infants, joves i famílies i dones que venen aquí, pues, no tenen molts espais on estar acompanyats. El projecte FAR és un projecte en el que amb els anys ha anat agafant forma i s'ha inclòs també un espai com molt imprescindible, que és un espai d'empoderament. No? Les dones venen amb la necessitat d'aprendre català i castellà, però aquí el que els oferim és que això sigui casa seva, un espai on poder compartir com se senten, on trobar xarxa amb el barri o entre les mateixes dones que es van trobant en el grup. Aquí estamos como una familia, sí, de verdad, con los profesores, con los compañeros. Hay muchos diferentes países, hay de Palestina, hay de Marruecos, hay de Bangladesh, hay de India, hay de Pakistán. Estamos muy contentos, como una familia. La majoria de professores són voluntàries i moltes d'elles a l'actualitat han sigut alumnes que han anat passant per diferents nivells. És com una eina per nosaltres indispensable perquè al final és la manera també de fer que les alumnes trobin referents femenins amb professores que al final han viscut la seva situació o similars. Permitirme la oportunidad de entregarme con alma, vida y corazón a mis mujeres que quieren integrarse a la sociedad pero no han tenido oportunidades por una barrera crucial, que es el idioma. ¿Cómo se hace? Dándoles mucho cariño, comprensión para que ellas se sientan que les estamos ayudando y que las estamos apoyando. Me gusta también los profesores, es maravilloso, es simpáticos. Sí. Una señora de guardería es muy simpática. Me gusta la conversación. Aquí hablamos mucho, sí. Hacemos muchas redacciones. Y este trabajo a mí me aporta sinceramente mucha alegría, mucho bienestar y me hace sentir feliz cada vez que yo vengo aquí a la Fundación. Cada día me lleno de energía. La idea ve de fa molts anys i en el barri veí a Llefià es feien classes de castellà i moltes dones venien aquí quan es va crear la Fundació veient que era un espai on es volia oferir ajuda a famílies i deien la meva necessitat és aprendre castellà. I el projecte a poc a poc ha anat creixent. Actualment portem 13 anys. Estem parlant d'entre 55 i 60 dones. Hi ha 5 nivells i per nivell hi ha entre 10 i 12 alumnes. O sigui, al final també ens adaptem una miqueta als espais que pot oferir la Fundació. A mesura que tenen ja més nivell, ja tenen més autonomia, llavors poden ser més alumnes a classe. A tots els nivells jo el que intento transmetre a les voluntàries és que hi hagi primer sempre una part d'acollida, no? D'oferir un espai més personal, que al final és la manera com de fer més vincle amb les dones, no? Que hi hagi un espai de com estàs, com t'ha anat a cap a setmana, o el fet que et preguntin com estàs. No? Al final les dones porten els infants a l'escola, després preparen el dinar, preparen el sopar i tot, però ningú els hi pregunta com estàs i penso que siempre es agraït l'espai de tú a tú. No solamente por ella, sino por sus hijos, por su familia, para hacer que todos estemos unidos, ayudemos y cuando salgamos a la calle nos integremos al vecino, a la vecina y colaboremos en hacer de nuestro barrio y de nuestra comunidad algo bonito.